has de voler de tot cor, t'hi has d'esforçar de debò. Lluitaré sense parar i me'n sortiré. La increïble brigada Shenzhen! M'agrada aquesta noia, l'he de conquistar. Quan s'ha girat m'ha mirat, m'ha arribat al cor. Me n'he ben enamorat sense adonar-me'n. Ha anat així de debò, ha estat molt sobtat. Tens una mirada misteriosa, bonica. Ha estat una trobada increïble, sembla feta per mi. És tan agradable, tan dolça i tan bonica, que m'ha deixat sense alè. Ho has de voler de tot cor, t'hi has d'esforçar de debò. M'agradaria que sabés que l'estimo. Demà li hauré de dir, hauré d'arribar fins al final. Per primera vegada a la vida em vull al cor. Com va el tema de la República de Pebroa? Bé, estem preparant el pla d'acció pel projecte de venda de les nostres armes secretes. Aneu amb compte. Si el món exterior descobreix el nostre pla, posarem en perill la nostra organització. Ho heu entès? Sí, senyor! Les ombres secretes! Bé, s'han acabat els deures per avui. Escolteu, fa un dia molt maco. Aprofitem per anar a algun lloc? Ni pensar-hi, encara no has acabat els deures. Au, vinga. Ostres, avui no em ve gens de gust fer deures. És dissabte i els faré demà al vespre. Vinga, Isami, anem a fer un vol? No, gràcies, vés-hi tu sol. Surt i fes-te amic d'alguna de les nenes bledes que t'agraden. Ja veuràs com et penediràs de no haver-te quedat. Ei, no m'ho puc creure que una noia llesta i simpàtica com tu digui aquestes coses. M'és igual, Sushi. Pots pensar que sóc una fan de l'aritmètica, si vols. A veure, calcular el 70% vol dir multiplicar per 0,7, o sigui que... Un descompte del 30%. Sí, exacte. Eh? Un descompte del 30% en els filets de bou. Jo sé on trobar els millors bistecs de bou de la ciutat, a la botiga d'en Celí. Ei, Toshi, però què fas? Que te'n vas a comprar, potser? Exacte, per un dia seré una autèntica mestressa de casa. En Toshi fa de mestressa de casa? Sí, resulta que la seva mare ha d'anar a un funeral budista als afores de la ciutat. El seu pare ha de treballar i no es pot agafar un dia lliure. Porta els comptes de la companyia Serizawa al Japó. Suposo que sí que té molta feina. Aquí té l'informe provisional que em va demanar. Moltes gràcies. Ens arriben bones notícies de la República de Pebroa. Si aconseguim vendre les armes secretes, nosaltres, els Follets Negres, n'obtindrem grans beneficis. A més, segur que vostè i a mi i els altres executius ens ascendeixen. Un moment. Es pot saber què és això? M'estàs dient que les nostres armes secretes són anguiles? Com m'he pogut equivocar? No, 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 no! Tinc dues cares, la de director general de Serizawa i la de membre dels Follets Negres. I avui he canviat els documents. Ostres, quin desastre! Si algú de la meva empresa troba el document dels Follets Negres, ja em puc oblidar del meu ascens. Hi ha moltes maneres de perdre la vida. Pots tenir un accident ben desafortunat, per exemple. Els Follets Negres em mataran. Segur que em mataran.
esclar! Senyor, demà tindré l'informe acabat. Tu mateix, és cosa teva. Demà me'n vaig a jugar a golf. Carai! Ja els recullo, no es preocupi. Ah! El deu tenir en Tsukikage! Afanya't, reina! T'acompanyaré a l'estació. Un moment, ja vinc! Adéu, Toshi! Cuida bé la casa! Tranquil! Escolta'm, Toshi, promet-me que cuidaràs en Kei i no deixis la casa feta un pandemònium, entesos? Avui per sopar farem sukiyaki. Aniré a comprar els ingredients que em fan falta. Molt bé, Ei! ja vinc! I porta't bé! Tranquil·la. Apa, me'n torno al llit a dormir una mica més. Sonoe, afanya't! Vinga, afanya't, afanya't! Espera'm, Yasuyuki, espera'm! Ja vinc, ja vinc! Molt bé, mentre dormis segur que no hi haurà cap problema. El millor que puc fer és prendre-m'ho amb calma. I ara... Toshi! Toshi! Què? El primer que hem de fer és preparar l'esmorzar. Et trobes bé, Toshi? Ja veuràs, et demostraré que sóc un bon cuiner. Hop! Ai, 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 no anem bé. Ai, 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 com crema! Ai, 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 vigila, Toshi, no et cremis. He de treure les closques! Ai, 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 au! Ah! Hola! Bon dia! Què hi feu aquí? Com és que la nit tan d'hora? Es pot saber què dius? Què passa? Com és que veniu tan d'hora? Bé, perquè som grans amics, no? Grans amics? Volíem saber... Si passava res? Si troben aquest fotó, no riuran de mi! L'he d'amagar en algun lloc! Ràpid! Tot va com una seda. Sóc un bon cuiner. Ah! Perfecte. Deixaré estar tot això i prepararé una torrada de tonyina. Em sembla que és el millor que pots fer, Toshi. A veure, on és l'obrellaunes? Obrellaunes, obrellaunes... Eh? Ei, per què l'heu deixat entrar a casa? Ha entrat tot sol? Ai! Carai! Genbe, no! Genbe! Estigues quiet, Genbe! Un obrellaunes. Va, minyó, l'has trobat! Molt bé, Genbe! Sí, però mira la casa. Sí... Toshi, ets un despistat. Si no fos per mi... Què dius? No res, la màquina de rentar. Algú ha pitjat el botó de pausa. L'he tornat a engegar. Oh, gràcies. M'ha sorprès veure que a casa teva renteu fins i tot els fotons. Eh? Has posat el fotó a la rentadora? És que no volia que la Isami i en Toshi ho veiessin. Ja veig que per portar una casa s'ha de treballar molt. Les habitacions desendreçades, el terra inundat. Sí, hi estic d'acord. Tens sort que siguem aquí, Toshi. I tant, i tant! A veure, de qui ha estat culpa tot això? S'ha tornat boig. És increïble. Ens en culpa a nosaltres. És normal. Tot ha passat mentre nosaltres érem a casa seva. Ei, no heu pas vist un individu sospitós? Que ha passat alguna cosa? Un boig del grafiti que ve a vegades per què? Un boig del grafiti? Em sembla que li han passat un cas poc important. T'han tornat a deixar de banda, oi? No! Ai! Ai! T'has fet mal? Que no ho veieu? Mireu! Ostres! Ja ho veieu. Qui ho ha fet? No ho sé, però qui sigui se'n recordarà. Si veieu algú sospitós, heu-ho saber.
Qui els deu haver fet, aquests grafitis? Sempre hi ha gent que s'ho passa bé creant problemes als altres. Sí. Quin desastre. Els hauria d'haver dit que m'ajudessin en comptes de fer-los fora. Toshi, creus que la mare s'enfadarà molt? No pateixis, no passarà res. Sempre que ho tinguem net abans que torni. Hola, Toshi. Com va tot? Mira, et truco perquè m'he deixat un sobre a prop de la porta. Un sobre? Un moment. Ja el tinc. És un sobre de l'empresa. Sí, exacte. Escolta, et faria res portar-me al despatx, sisplau? Al despatx? A dins hi ha un document important. Entesos, pare, ara te'l porto. Me'n vaig al despatx del pare a portar-li això. Tu queda't aquí. No, jo també vinc. No! Tu neteja la casa! Quina casa més desendreçada. Que no hi ha ningú més a part d'aquest nen. Comencem la nostra missió. Tu calla! Què? Uns homes estranys? Què puc fer, Isami? Ei, Kei. No passa res. Tranquil, Kei. Oh, quin desastre! Us denunciarem per violació de domicili i per destrosses. Trucarem a la policia. La policia? Sí, la policia. Som molts follets, nens. Som de la companyia Serizawa. Exacte! Estem buscant el sobre que el senyor Tsukikage es va endur a casa. El meu germà Toshi l'ha anat a portar el pare al despatx. Això és el que volíem saber. Que el seu fill li ha portat? I on li ha portat el sobre, si es pot saber? Ens han dit que el noi l'ha portat al senyor Tsukikage, que avui ha anat al despatx. Entesos. Llavors hi haurem de fer alguna cosa. Adéu. Escolta, Sí? t'has d'assegurar que ni el pare ni el fill no hagin vist què hi ha dins del sobre. Si ho han vist... Els hauràs de matar, entesos? Entesos. Hola, Tsukikage. Hola, em pensava que havia dit que avui aniria a jugar a golf. Bé, de fet, pel que fa a l'informe sobre la compra d'anguiles... Ho sento, me'l vaig endur a casa per mirar-me'l, però estava molt cansat i... I? Vaja, no me'l vaig llegir. A més, avui me l'he deixat a casa. M'està dient que no l'ha vist? Exacte. De veritat? Sí, però li he dit al meu fill que me'l portés. I ara bé. Oh. Al vestíbul. Ves al vestíbul. Entesos. Tu ets el fill d'en Tsukikage, oi? Sí. Jo sóc el cap del teu pare. Ja me n'encarrego jo del sobre. Perdoni, però el meu pare em renyarà si no li dono a ell directament. No, no ho farà. Li donaré jo. No, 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 jo! Miri, el senyor president. Ei, espera't! Ja me n'encarrego jo. No! Espera't! Aquí el tens. Moltíssimes gràcies. T'ho agraeixo molt. De què va aquest document, pare? Tampoc no és tan important. Són informes de l'empresa. Res més. Esperis! Senyor? No has mirat què hi ha dins, oi? Digue'm que no! Digues, no has mirat! Senyor? No, digues! Perdoni, senyor director general. Què passa? Ha fet res mal fet el meu fill? No, només és un informe sobre la compra d'unes anguiles, però no deixa de ser un document important. És confidencial. Confidencial! Suposo que
sé. Sí, és confidencial. Esclar, senyor. Però no passa res. Esclar. No treballis tant, pare. Vés amb compte, fill! Gràcies, nano. A veure... Oh, perdoni, li faria res preparar-me un cafè. Que sigui ben calent. Esclar. Ja està. Ja els he canviat. Ostres, no, ja són les 2. Ja sóc a casa, Kay. Què és això? Mentre he estat fora, la casa s'ha desendreçat més. No només la sala. El pis de dalt també està potes en l'aire. Què? Uns paios de l'empresa del teu pare han vingut a buscar un sobre i ho han deixat tot així. A mi m'han semblat uns paios força sospitosos. Bé, això del sobre ja està. Li he portat el meu pare al despatx. Bé, i ara què fem amb tot això? No en tinc ni idea. Està massa desendreçat per poder-lo arreglar. Sisplau, m'heu d'ajudar! Entesos, t'ajudarem. Quina bona olor! Ja et pots calçar, Brètol. M'acabo els fideus i el detinc ara mateix. Com t'atreveixes? És el meu cotxe! He comprat tot el que ens fa falta. A veure si han acabat de netejar la casa. Au, vinga, nois! Soshi, ara toca fregar el terra del bany! Molt bé! Tu, espera't! Ja està! Ja hem acabat! Amb una mica d'esforç tot és possible. Escolta, Brètol, estàs detingut! Rendeix-te, Brètol, rendeix-te! Ho sento, la meva xicota m'ha deixat, ho he fet per això. Que ets de babau! Mira que causar problemes per un motiu tan estúpid! Anem. Ja són 2:45! No aconseguirem acabar d'endreçar-ho abans que torni la mare. És impossible. Oh. Isami, deixa'm fer servir l'espasa. Vinga, dóna-me-la! Toshi, què vols fer? Quan volem lluitar de veritat contra el mal, l'espasa funciona, no? Sí? Que no ho veieu? Ara volem netejar de veritat la casa. Potser l'espasa ho podrà fer. Vinga! Vull netejar la casa! Vull netejar-la! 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 Ostres, s'ha begut l'enteniment. Netejar-la! Netejar-la! Per què em mireu d'aquesta manera? Vull netejar-la! Neteja! Neteja! Quina manera de gastar l'energia. Què és això?
és tot això? Com ho heu pogut desendreçar tant? Estic molt decebuda. Com a càstig al teu sukiyaki no hi haurà bou! Porteu això al fullet negre. D'acord. A veure, explica'm què hi diu. Ho vull saber tot sobre la venda de les armes secretes a la República de Pebroa. Sí, el nostre Departament d'Informació ha fet un gran esforç per poder preparar aquest informe. Bona feina. Aquesta vegada és un triangle. L'altra vegada era un hexàgon. Deu ser la clau d'alguna cosa. De què? No ho sé. A més, no hi hem trobat cap pista a la capsa on hi havia la medalla. No ens servirà de res sense cap pista, això. Què passa? Un triangle! Exacte! Què creieu que deu obrir? Feia dies que no el vèiem. Sisplau, introdueixi la contrasenya, sisplau, introdueixi la contrasenya. La contrasenya? Obre't, sèsam! Fideus de sèsam! Fideus de sukiyaki. Sopa d'aleta de tauró! A veure... Pa d'all. Pollastre al curri! No ho sé. Està bé. De moment us recomano que llegiu el llibre de principiants, us fa molta falta. Els fullets negres! Què és això? Quin llenguatge és aquest? Caràcters xinesos? Estudieu els vostres enemics són els fullets negres. Els vostres enemics són els fullets negres. Els vostres enemics són els fullets negres. Ostres! La Mar ha entrevistat el president de la companyia Serizawa, però ell no semblava que tingués gaires bones intencions. No us perdeu el pròxim episodi! L'home de les dues cares! Persegueix amunt i avall, ella no li fa ni cas. Es vesteix amb pantalons, no es maquilla, no es pentina, mira d'anar